A més de les polèmiques de les contribucions especials al ple del mes de novembre, comptava amb més punts en el seu ordre del dia. Entre ells, punts aprovats d'urgència, com l'aprovació definitiva del pla d'incendis a Cardedeu o la modificació pressupostària del Patronat Municipal de Cultura. La CUP també feia referència a la propera consulta popular sobre l'autodeterminació. D'això en parlarem més endavant, però també us hem de demanar disculpes perquè per problemes tècnics no us podem oferir les imatges d'aquest ple del mes passat. I canviem de tema perquè un dels punts de Cardedeu, des d'on es veuen les vistes més espectaculars del poble, és el Parc de la Serreta. Aquest diumenge es va inaugurar després dels canvis que s'han patit en els darrers mesos. L'Associació de Veïns del Poble Sec i l'Ajuntament van preparar un matí per passar en família a la Serreta. De bon matí els estels ja començaven a donar el toc de color al cel de la Serreta. Un taller animava tant a petits com a grans a construir-se el seu propi estel i aprendre a fer-lo volar. El que a cop de vista semblava realment senzill es convertia en un objectiu no gaire fàcil d'assolir. Inaugurem la remodelació del Parc de la Serreta, una remodelació que ha estat demanada des de l'Associació de Veïns de fa molt temps i l'Ajuntament ha fet el possible perquè avui puguem gaudir d'aquesta inauguració amb un taller de vols d'estel que el fan a càrrec del Club Estel de Barcelona. I després hi ha una animació infantil i un refrigeri per tothom. Hi ha un sorteig que ha organitzat l'Associació de Veïns i la Unió de Botiguers, conjuntament amb els comerciants del barri, que sortejaran 10 vals de 30 euros per comprar en els comerços del barri d'aquí de Cardedeu. Mentre alguns encara anaven fent volar l'estel, Jordi Pacheco de Figueres ens oferia la seva animació infantil. Amb només una guitarra en mà va fer ballar la mainada per acabar de rodonir al matí. Estels, música, passejades i jocs. Una proposta que es convertirà en solució per molts caps de setmana en família.